El text, en format d'incident d'execució, demana que es confirmen els efectes de la sentència i recorda el greu perjudici que ha suposat pels usuaris haver de suportar un cost econòmic indegut mentre estava vigent el decret llei que va fixar la compensació. Requereix també al govern espanyol que s'abstingui d'utilitzar aquesta figura jurídica per regular en el futur els aspectes econòmics derivats de l'extensió del projecte Castor. La mesa del Parlament va acordar el 17 d'abril passat sol·licitar al Tribunal Constitucional les mesures necessàries per reparar els danys i perjudicis causats als usuaris i consumidors per la norma, declarada inconstitucional i nul·la. El grup d'Esquerra Republicana al Parlament ha impulsat la creació d'una comissió d'investigació per posar llum a les irregularitats que han conduït al fiasco del multimilionari projecte gasístic a les costes de l'Ebre i el Maestrat, que va desencadenar una cadena de terratrèmols fa 5 anys. La plataforma en defensa de les Terres del Sénia confia que aquesta comissió serveixi per jutjar políticament els responsables del fiasco que ja ha costat 1.400 milions d'euros a l'erari públic.